Abans de fer la lectura de l'acte del jurat i de desvetllar els guanyadors o guanyadores d'aquesta edició, donarem la paraula al senyor Vicenç Villatoro, president del jurat dels Premis Recull, la senyora Laura Borràs, doctora en Filologia Romànica, professora de Teoria de la Literatura i de Literatura Comparada i fins fa molt poc directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, i l'il·lustre alcalde de Blanes, el senyor Mario Ros. Si volen pujar, sisplau. Autoritats, amigues i amics, ser president del jurat dels Premis Recull és un privilegi, és un honor, és un plaer, però és també una responsabilitat. I per tant té un cert punt de patiment. Cada any, quan saps que s'acosten els premis, esperes que arribin unes caixes i esperes que estiguin molt plenes i que, a més, a dins hi hagi bones obres. Això no ho saps fins que arriben les caixes i fins que les obres. Però cada any tens el patiment de si aquest any, en què ets el president del jurat, en què ets membre del jurat, podràs aconseguir el que és el nostre objectiu i el nostre deure. Mantenir el nivell d'uns premis que al llarg de tants anys han aconseguit tenir un paper extraordinari dintre del panorama de les lletres catalanes. Ara que ja hem deliberat, que ja sabem nosaltres qui seran els guanyadors i les guanyadores, puc dir que aquest any el patiment per aquesta responsabilitat ha estat ja superat. Creiem que podem presentar uns Premis Recull en aquesta edició a l'alçada dels Premis Recull. Tant des d'un punt de vista quantitatiu, és a dir, la participació ha estat una participació alta, en els premis s'han presentat entorn de 30 obres llargues per cada un dels premis, ha estat una participació, diguem-ne, amb els matisos dintre de cada premi que sempre es produeixen, però ha estat una participació qualitativament important. I estem convençuts que les obres guanyadores, que són, com sempre, les que el jurat molt subjectivament ha volgut subratllar, mantenen el nivell d'exigència i el nivell de qualitat que tenen els Premis Recull. Repeteixo que per nosaltres, i jo crec que aquest és el màxim actiu dels Premis Recull, aquesta fidelitat, aquest respecte, aquest deure respecte a una trajectòria és imprescindible. Creiem que l'hem tornat a complir. Però aquest any jo no estaria tranquil del tot si no els digués que al costat d'aquesta responsabilitat de buscar unes obres excel·lents, unes obres destacables, unes obres que estiguin a l'alçada del Recull, si més no el president del jurat, jo crec que tot el jurat, però si més no el seu president, també tenia present una altra idea, una altra responsabilitat. Quan mirava en el llibre sobre la història del Recull, els presidents, els membres del jurat del primer any, quan veien Josep Faulí, quan veien Francesc Vallverdú, quan veia persones que he conegut i que he admirat, pensava que eren aquí, com ara som nosaltres, per expressar el seu compromís amb la literatura, amb l'exigència literària, però que per ells buscar l'exigència literària i ajudar la literatura era molt important, però era també una manera de reforçar uns principis. Els Premis Recull es fan per ajudar la literatura, per descobrir valors literaris, per ajudar la gent a llegir, fantàstic, però es fan també perquè tot això és la seva manera, en els anys 60, de col·laborar, de participar en un projecte més gran, en un projecte que té per pilars, en els anys 60, en els anys 70, la defensa de la catalanitat, la defensa de la llengua com un dels pilars de la catalanitat, en uns moments en què això estava amenaçat, la defensa o, per dir-ho així, el disseny d'una realitat democràtica futura, anys 60-70, en el que la paraula i, per tant, la llibertat d'expressió havia de ser també un pilar important, i també el compromís, Premi Recull, amb la capacitat d'iniciativa de la societat civil.
amb la idea que aquest país, fins i tot quan la política li va en contra, té el refugi, té el pilar permanent d'una societat civil compromesa amb la llengua, amb la cultura, amb la catalanitat, amb el país. Per tant, quan pensava que els meus antecedents dels anys 60 i 70 jugaven per la literatura, jugaven per la llengua, però jugaven també per tot això, tenia la sensació que també això, el jurat d'aquest any, hi havia de ser respectuós i havia de sentir-se'n en un sentit ple, hereu. Perquè, òbviament, les circumstàncies no són les mateixes. Però els compromisos amb la catalanitat, amb la democràcia, amb la llibertat d'expressió i amb el pes de la societat civil, que sentien aquells jurats fa 50 anys llargs, els hem de tornar a sentir nosaltres avui d'una manera viva i plena. Per tant, jo com a president del jurat els puc dir, creiem que aquest any hem estat fidels a l'esperit del recull. I hem estat en literatura, i hem estat en l'exigència literària, però hi hem estat també en la nostra participació en aquests valors que em sembla que avui ens torna a tocar reivindicar en veu alta. Gràcies pel privilegi d'haver estat president aquest any. Felicitats als guanyadors, gràcies als organitzadors i gràcies també als meus companys de jurat i benvinguts a aquests nous Premis Recull. Moltes gràcies. Molt bon dia, gràcies a tots per ser aquí. Jo no sé molt bé en qualitat de què els parlo. La Maria Àngels m'ha presentat, ara abans d'entrar estava amb molta gent i em deia un any més ets aquí. Els que veniu cada any als Premis Recull ja sabeu que sóc una fidel seguidora dels premis i he vingut en els últims anys com a directora de l'Institució de les Lletres Catalanes. Avui ho faig com a diputada del Parlament de Catalunya. He vingut amb dos companys diputats, el Francesc Dalmas i el Francesc Ten. I per mi és un honor poder ser aquí i fer-ho en aquest context que ara estava explicant el Vicenç Villatoro i poder parlar de la literatura, poder defensar la nostra cultura. Ahir es van fer 23 anys de la mort d'Ovidi Montllor i d'aquí molts pocs dies, el dia 21 de març, el Dia Mundial de la Poesia. I el poeta que enguany ha fet el poema del Dia Mundial és Marc Granell. I Marc Granell, quan es van fer els 10 anys de la mort d'Ovidi Montllor, li va fer un poema. I jo volia començar les meves paraules avui aquí llegint-vos aquest poema que va fer Marc Granell per Ovidi Montllor. Es titulava Nostàlgia d'Ovidi Montllor. I deia Marc Granell: la poesia dona per poc, si se la mira amb uns ulls que siguin calculadors i rapinyaires, uns ulls tan a la moda. La poesia, però, ho dona tot. Si qui la mira, ho fa amb els ulls amb què miraves, i si qui la canta, ho fa amb la veu amb què encenies de passió, de pietat i de tendresa la pell i el cor malalts de tanta nit. Però així, qui mira ara? Qui canta així la vida i el poema? Fa 10 anys que fa fosc i fa silenci. Torna i encén de nou el món. I jo enceto aquestes paraules reivindicant la força de les paraules que serveixen per treure el món de la fosca. Les paraules fan llum i de vegades les paraules ens il·luminen. I jo les reivindico sempre i en moments de foscor com els que ara travessem més que mai. Joan Margarit deia en una ocasió, m'explicava que i parlava de la poesia, però podríem fer extensiu a tota la literatura, que la poesia neix de la tensió entre la gosadia i la humilitat. Ell deia que sense gosadia, després d'Homer, ja no es podria escriure. I sense humilitat, la paraula podria esdevenir vana o banal. Jo crec que és una bonica manera de definir el que són els Premis Recull. Recordo quan vam celebrar els 50 anys de Premis Recull i es veia tota aquesta trajectòria de gent compromesa amb Blanes, però també amb el país, i per tant amb humilitat, fent força a nivell local, travant complicitats, però alhora amb ambició nacional, d'anar sempre una mica més enllà i més lluny. I la veritat és que l'ambició nacional i la contribució a la literatura nacional es veu clarament amb la nòmina de jurats
i amb la nòmina de premiats. Per tant, enhorabona als premiats d'avui perquè formen part del bo i millor de la literatura catalana. Una literatura que, com ara també s'explicava, ha trobat moltes vegades en els seus escriptors aquells que més creien en el país i els que ens han donat paraules de llum i paraules de foc als quals agafar-nos per poder continuar creient en aquest projecte col·lectiu que és Catalunya. El conseller de Cultura o el president de la Generalitat no poden ser avui aquí com els hauria agradat. I l'últim acte al qual va assistir el conseller de Cultura va ser justament l'aniversari, el 80è aniversari de la Institució de les Lletres Catalanes. Un acte que vam fer al Palau Robert, que era la seu de la Conselleria de Cultura, que en l'any 37 va tenir un conseller de Cultura que en plena barbàrie va decidir combatre la barbàrie, ja l'any 37 ja es veia cap a on acabarien en la guerra, construint cultura, construint una institució com la de les Lletres Catalanes que intentava combatre, com els dic, aquesta barbàrie amb cultura. Va ser un episodi breu, van ser 2 anys, i amb el bibliobús de la Llibertat van creuar alguns d'aquests membres de la institució cap a l'exili. Un exili que fins ara només el coneixíem literàriament parlant i que ara, malauradament, és una realitat ben trista. Vam fer aquest dia de l'homenatge a la institució un recorregut per alguns d'aquests textos de l'exili. Jo els en voldria llegir un amb el que vam tancar, va ser l'últim text que va sentir el conseller de Cultura en un acte públic abans de marxar cap a l'exili. És una carta que Francesc Trabal escriu a la seva neboda Anna Maria i diu: algun dia, Anna Maria, comprendràs per què et parlo d'aquestes coses. Deixàvem Catalunya un dia del mes de gener i la deixàvem d'esquena a França, enllà de l'Agullana. La deixàvem i no sabíem si era per sempre. I ens aturàrem abans de dir-li adeu. Érem una colla de catalans que deixàvem totes aquelles coses per defensar-les. Estàvem muts aleshores perquè sabíem que un crit, que una paraula pronunciada en català hauria produït una catàstrofe. Hauríem caigut de genolls, qui sap ja sense coratge per girar l'esquena. Ningú, doncs, pronuncià ni un mot. Drets dalt de tot del cim, els cabells rebent la darrera carícia del nostre Pirineu, teníem les boques tancades, el cor estret, l'ànima eixuta. Quant de temps estiguérem així? Ningú no podrà precisar-ho mai. A lluny sonaven les bombes, les canonades, més a prop els trets dels fusells i ningú no digué ni una sola paraula. Miràvem lluny, tan lluny com la nostra vista podia. Deixàvem Catalunya per tu, per defensar-te, per tornar-te a la Catalunya que ens enduíem i no sabíem anar-nos-en mai. Era un adeu, era un a reveure, no sabíem, no sabem si podrem tornar-hi. Drets de cara a Catalunya, muts i guardant en el cor el tresor de la nostra llengua, sentíem una gran tristesa, una infinita tristesa. Mai com fins aleshores vàrem confegir amb unció i a cor aquestes paraules. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya l'enyorança es mor. Cada lletra era una llàgrima i cada síl·laba era un plor. Dolça Catalunya, sabríem dignament guardar-la? Sabríem tornar a la Catalunya que ens enduia amb la Catalunya que es quedava? Aleshores no sabíem si seríem dignes d'enyorar-nos-en. Davallàvem en terra francesa sacerdots d'una causa santa. Cap paraula fou dita, però els nostres cors repetien en veu baixa: pàtria del meu cor, pàtria del meu cor, pàtria del meu cor.
Fins aquí, Francesc Trabal. L'exili, fins ara només l'havíem llegit a la literatura. Ara el tenim ben viu. I les paraules, de vegades, ens ajuden a recuperar la dignitat, la força i l'empenta. Els escriptors són els artífexs de les paraules. Per això ens calen molts premis Recull i per això ens calen molts escriptors que ens facin forts en la dignitat de les paraules. La literatura la necessitem. Lluís Solà és un poeta de Vic que diu que la necessitem, la poesia, encara que no ho sapiguem, igual com a desgrat de miopies i de sordeses necessitem els ulls i necessitem les orelles. I hi ha un poeta, i amb això ja acabo, Fabio Moravito, és un poeta alexandrí que viu a Mèxic, que escriu en castellà, i té un poema que es titula Dos orejas. Y diu Fabio Moravito: dos orejas, una para oír a los vivos, otra para oír a los muertos. Las dos abiertas día y noche, las dos cerradas a nuestros sueños. Si te tapas la oreja izquierda, oirás el silencio. Si te tapas la derecha, oirás, no te digo. Pero había una tercera oreja. La encerramos en el pecho y comenzó a latir. Está rodeada de oscuridad, pero es la única oreja a la que el aire no engaña. Es la oreja que nos salva de ser sordos cuando allí arriba nos fallan les orejas. Que no siguem sords d'esperit, que obrim els cors, els ulls i les orelles, que llegim, que escoltem la força dels escriptors per molts anys de Premis Recull i per molta literatura. Bon dia a tothom, molt benvinguts, sobretot la gent que ha vingut de fora de Blanes. Jo us volia explicar una cosa referent ben bé al que és l'acte dels premis. Els que em coneixeu, sabeu el meu currículum, així sabeu que encara que no escrigui literatura, soc músic, soc compositor, i jo m'he presentat a forces premis arreu d'Europa. I el que jo voldria fer és un homenatge a la gent que us presenteu a premis, a la gent que llegeix la convocatòria, pensa, ostres, m'hi presento o no? La necessitat aquella d'expressar-se, de comunicar, aquesta necessitat creativa que s'uneix a una cosa aliena, que és un concurs convocat, on sigui, amb més o menys prestigi, els Premis Recull, per cert, molt de prestigi, i la decisió, escriure. Quan decideixes escriure, els que us heu presentat en podeu revocar o no, però s'uneixen aquests dos factors, el personal i el social. Tu has d'escriure alguna cosa que ets tu, que t'expresses als altres, que ho dones al públic, ho dones a la gent. Però penses, aquesta vegada he de ser el millor, perquè el fet de presentar-se a un concurs, no ens enganyem, és per guanyar-lo, evidentment. Llavors, doncs, la veritat, jo crec, i us ho dic per la pròpia pell, no pas per donar-me jo mèrit, perquè els que em coneixeu també sabeu que no sóc una persona d'anar a donar-me mèrits, ni molt menys, però jo crec que és un acte d'una valentia extrema. Una valentia extrema perquè ets tu com a persona que te dones als altres. Però no això que fas una obra i la publiques, o te l'exposen, o te l'interpreten en un concert. No, no, t'han d'avaluar. Un jurat ha de dir si tu ets el millor. Evidentment, el que es presenta pensa, bueno, clar, dependrà del jurat. El primer que he de fer és encertar què és el que volen, per exemple, seria una reflexió de qui es presenta, no? O mirar una miqueta el currículum dels guanyadors, el tipus de literatura que fan, així, o fins i tot, si hi ha l'accés, que no tots els premis hi ha l'accés, saber qui hi ha de jurat, perquè això també et pot donar una idea.
És quelcom complicat en el sentit que t'ho repeteixo, de que estàs juntant una cosa que és purament social, que és purament d'un premi, amb una cosa completament personal, que és la creació. Personal, però que evidentment, repeteixo, està feta per donar-se als altres, per comunicar, per enriquir, per donar plaer, per expressar bellesa o qualsevol altra cosa. Angoixa, ansietat, temor, el que sigui. A mi m'havien dit que fes un discurs curtet, així de 2 minuts, però això és molt difícil. I a més m'agrada molt improvisar, potser que com a músic m'agrada improvisar. Doncs, en paraules també estic acostumat. L'emigrant continuava: Hermosa vall, bressol de ma infantesa. I això lliga amb el que havia escrit. Ja que ho he escrit, perquè amb el cronòmetre i tot, 1 minut i mig, fer bé els deures, doncs us ho llegiré, perquè jo crec que bàsicament és el que volia dir. Volia dir, ara ja no dirigit directament als concursants, sinó dirigit a tothom. Quan es va fer el lliurament de la primera edició dels Premis Recull, jo tenia tot just un anyet de vida. Es pot dir que hem anat creixent agafadets de la mà. Ja des del primer moment han estat uns premis que han destacat per la seva forta implicació amb la cultura catalana i amb la defensa i promoció de la llengua. Només per aquest fet ja és de destacar la seva vàlua. Però no us vull parlar amb la mirada des dels propis premis, doncs vosaltres ja en sou completament coneixedors d'aquest punt de vista. Per poder copsar el seu valor real, us demanaré que no ens centrem en els premis en si, sinó que els mirem des de fora. Vivim en un país on, malauradament, la cultura ha estat massa sovint promocionada des d'un punt de vista de mercat, on a vegades l'afany de donar valor a la cultura tradicional ha anat en detriment de la creació de l'art i la cultura. És el que jo en dic, que en lloc de fer polítiques culturals es fa política amb la cultura. Els Premis Recull, no obstant, amb la seva perseverança en favor de la llengua i la literatura, amb la seva dimensió justa d'esdeveniment cultural, han sabut ser referent en les lletres catalanes, en la cultura del nostre país. I tot des d'aquí, des del nostre estimat Blanes. I és per això que no tinc més que dir-vos que moltes gràcies. En nom de la literatura, la cultura i en nom de Blanes, gràcies. Bé, com ha dit la Laura, al conseller de Cultura li agradaria molt estar amb nosaltres i el president de la Generalitat també. És per això que acabarem els parlaments amb les intervencions de l'honorable conseller de Cultura, el senyor Lluís Puig Gordi, i el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Carles Puigdemont. Em plau moltíssim saludar a tots els membres organitzadors i assistents a l'entrega dels Premis Recull de Blanes, uns premis de més de mig segle d'història, que puc dir-vos jo que no sapigueu ja tots vosaltres. Una contribució importantíssima a la nostra literatura en totes les seves vessants, des de l'escriptura per infants, el teatre, la narració, poesia, etc. Per tant, amb la tristesa de no poder estar al vostre costat, si voleu dir-ho així, però amb el convenciment i l'alegria que aquests Premis Recull cada any sumen i aporten nous valors a la literatura catalana, felicitar-vos a tots, de veritat, agrair-vos i esperar i desitjar que en properes edicions puguem compartir-les plegats. Una forta abraçada i felicitats als guanyadors. Hola a tothom. En primer lloc, felicitats a tots els que seran distingits aquesta nit dels Premis Recull i també moltes gràcies als organitzadors per demanar-me que us adreci algunes paraules. Ho faig encantat, amb molt de gust, com a president i també com a devot de les lletres catalanes que coneix perfectament el pes del que representa l'aportació dels Recull en les lletres catalanes.
És un premi que s'ha mantingut malgrat les dificultats i que ha estat possible gràcies a un empeny de gent, una colla de gent que l'ha permès mantenir al llarg dels temps i que gràcies al qual, gràcies a aquest esforç, gràcies a la convocatòria any rere any, podem testejar, podem veure la salut extraordinària de les nostres lletres, en les diferents disciplines de què s'ocupa el recull. És un clàssic, però és un clàssic contemporani, és un clàssic inevitable per tota aquella gent que té ganes de dir alguna cosa en la nostra llengua en les diferents disciplines. Ho he pogut veure en primera persona durant molts anys, ho he anat seguint. Espero que sigui així durant molts i molts anys i que ens puguem anar acompanyant i que pugueu continuar fent des de Blanes aquesta aportació singular amb noms i cognoms per mèrits propis a la literatura catalana. La creació en llengua catalana, malgrat les dificultats, està coneixent una etapa brillant. Per autors, per publicacions, per públics, per gèneres. Està travessant fronteres. Es tradueixen a moltes llengües els nostres creadors. Tot això no seria possible si no hi hagués aquest teixit fantàstic de premis, d'incentius, de guardons arreu del territori, alguns com el vostre, que té una extraordinària solera i un reconeixement ja des de fa moltes generacions, que ho permeten i que ho fan possible i que permeten a joves creadors, o creadors potser no tan joves però que no tenen encara aquell reconeixement, la possibilitat d'adreçar-se al públic. Us ho agraeixo enormement. Un país és la seva cultura i la cultura en gran part són les seves lletres. Vosaltres en sou un exemple durant molts anys i que ho sigueu per molts anys més. Felicitats! Ara comencem amb la lectura de l'acte. L'acte íntegre de la deliberació del jurat es publicarà al proper número de la revista Recull. Premi Recull 2018, 54a edició. El jurat es reuneix a Barcelona el dia 2 de març de 2018. En les categories de narració, poesia, periodisme, retrat literari i teatre està presidit per Vicenç Villatoro i integrat per Salvador Roca, Francesc Robert, Teresa Colom, Xavier Serrahima, Josep Maria Fonelleres, Eloi Falguera, Àngela Ribas i Mònica Rabassa. Pel que fa a la categoria de conte infantil, el jurat està presidit per Vicenç Villatoro i l'integren Anna Parés, Adelina Palacín, Núria Tomàs i Mònica Rabassa. Secretària, Maria Àngels Vázquez. Hi han participat 142 treballs. Premi de narració Joaquim Ruyra 2018. A una narració o conjunt de narracions. Extensió de 60 a 70 fulls d'IN A4. Dotat amb 2.500 euros per l'Ajuntament de Blanes. L'obra guanyadora es publicarà amb el patrocini de Ràdio Marina. Lliuraran el premi l'il·lustre alcalde de Blanes, el senyor Mario Ros, i el senyor Climent Pois en representació de Ràdio Marina. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Hi han participat 30 originals, dels quals el jurat ha pres en consideració les següents obres. Després de l'armistici, Els monstres del meu món, La tristesa no s'escull, La perla ardent, Els itineraris, No s'admeten animals, Alguns ocells muts, Feix de cartes, De les pedres, L'inevitable marge d'error, L'abraçador en sèrie, i el Danubi també passa per Praga. Després de la deliberació i les votacions pertinents de jurat, són finalistes les obres Els monstres del meu món i La perla ardent. I es proclama guanyadora del Premi de Narració Joaquim Ruyra 2018 l'obra Alguns ocells muts. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Òscar Palazón Ferrer, de Tarragona.
Bé, tenim ja el recent guanyador del Premi de Narració del 54 aniversari dels Premis Recull. En primer lloc, voldria dir-te que ens facis la teva primera impressió i per què et vares presentar en els Premis Recull. No va? No? No, ja estem. Sí, vinga. Sí, doncs fa 17 anys que vaig participar als Premis Recull per primera vegada i amb diferents intermitències durant tots aquests anys he participat en diferents categories, bàsicament poesia i narrativa, i fins a arribar avui. O sigui que són uns premis que, com ja s'ha dit avui en diferents ocasions, tenen molt de prestigi i això sempre anima a un autor a voler presentar-s'hi. La seva obra, titulada Alguns ocells muts, és una obra dividida en dues parts. La primera es titula Mapes de la foscor i la segona Mapes d'altres paisatges. Intrigant ja d'entrada, havent llegit l'obra, la primera part és angoixant, desconcertant i possiblement s'hi adapta aquest Mapes de la foscor. I després una segona part amb els altres paisatges que et retorna al per què. Quin estil és el que ha pretès arribar a angoixar-nos amb aquesta primera part de la teva obra? Sí, doncs Mapes de la foscor correspon a aquesta part fosca, diguéssim, de la novel·la. És una part fosca en el sentit que el lector no sap ben bé què està passant, fins que no arriba a la part de mapes d'altres paisatges no ho tindrà clar. I també és fosca en el sentit que és una introspecció en la ment del personatge principal, del protagonista. És un monòleg interior, el lector accedeix a la seva ment, als seus pensaments, i la veritat és que és una mica difícil parlar d'aquest llibre sense fer spoilers. Per tant, haureu d'esperar que surti publicat per llegir-lo. Evidentment, no desvetllarem quina és la part final. I després una altra part, si es pot dir d'alguna manera desconcertant, és el títol, perquè dius, què hi fan aquests alguns ocells muts? Sí, el títol, la veritat és que em va causar bastants problemes. Normalment no em costen tant els títols, però aquesta vegada se'm va resistir. Vaig tenir diferents opcions damunt la taula i al final vaig optar per aquesta, que potser no és la millor, però bueno, al final es va quedar així. Alguns ocells muts fa referència a una mica la manera que tinc de construir els meus llibres, que es basen... Els meus llibres tenen molta importància el silenci, per això aquesta mudesa d'aquests ocells. Crec que en literatura, igual que en música, i això ho sabrà molt bé el nostre alcalde com a compositor, la importància del silenci en la música, doncs no hem d'oblidar que en literatura el silenci també és molt important, de vegades gairebé tant com les paraules. A mi el que m'agrada és no dir-ho tot, sinó deixar intuir, suggerir, i que sigui el lector el que arribi a les conclusions. Evidentment que això es nota en aquesta primera part que us deia, angoixant, en la qual utilitza uns paràgrafs no massa llargs, en els quals sempre va fent com una mena de bucles cap enrere, utilitzant uns textos i unes frases literàries que abans ja has llegit i dius, ara per què m'ho torna a dir? Però sempre replicant, és a dir, mai deixant alguna cosa per dir, això és el vàlid, perquè automàticament que diu una cosa vàlida i una afirmació, ho poses en dubte. Sí, correcte, perquè d'alguna manera el que he pretès fent servir aquest estil és, com deia abans, accedir als pensaments del personatge i una mica intentar ser fidel a la manera com funcionen els nostres pensaments, perquè quan estem pensant no tenim un ordre cronològic, no tenim coherència, barregem moments de les nostres vides, quan recordem, per exemple, quan pensem, estem barrejant constantment línies temporals. Una mica és el que he volgut fer i posar-ho sobre el paper. Bé, esperarem llegir-lo per acabar de reafirmar tot això que ens suposa i aquesta intriga i aquesta angoixa que ja en aquest moment esperarem l'any vinent per poder-ho llegir. Novament, enhorabona, i tot seguit llegirem els alumnes de l'oficina de l'Escola de Català de Blanes un fragment de la teva obra
que tu també n'ets còmplice i per tant pots anar-te'n si vols a la butaca o quedar-te aquí i l'escoltarem en ple. Moltes gràcies. Gràcies a tots. La lectora d'aquest fragment del llibre guanyador de narrativa és la Olena Ukolova. La fatiga se dibuixa a la cara, però no les arrugues que et cliveien la pell talment cicatrius. No, aquests són mapes d'altres paisatges. La fatiga creix al teu rostre a la velocitat de la barba. La notes quan t'acaricies el mentó i les galtes. La notes en l'aspror de cerres d'acer que et raspa la punta dels dits, com el raspall que fèiem servir per netejar la graella. Aquella era, sense dubte, la tasca més feixuga i desagraïda de totes. Al principi, ningú no volia encarregar-se de deixar la graella a punt per a la propera barbacoa. Tot i fregar-hi sense parar, la pudor de Socarim no marxava mai. La carn és tossuda i s'entesta aferrar-se a la roba i als cossos. Per sort, de seguida ens hi vam acostumar. A poc, aquell aire espès s'hi va anar barrejant amb el fum de les cigarretes i la suor de les aixelles. Les olors s'hi van fondre d'una tal manera que al cap d'uns dies, si ens ho haguéssim proposat, no hi hauríem estat capaços de distingir on acabava l'una i on començava la següent. Poesia Benet Ribas 2018, dotat amb 1.500 euros per la família Ier Ribas, a un recull de poemes d'extensió entre 30 i 40 fulls d'Ina4. L'obra guanyadora es publicarà amb el patrocini del Consell Comarcal de la Selva. Lliuraran el premi la senyora Dolors Ribas en representació de la família Ier Ribas i la senyora Laura Borràs. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 36 obres, de les quals el jurat ha pres en consideració Lletres a Clara, Registre fòssil, La quinta essència de la pols, Teneb Sair, Artifici, Àcids nocturns, El futur no paga mai peatges, Llibre dels laberints. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, són finalistes les obres Lletres a Clara i Registre fòssil, i es proclama guanyadora del Premi de Poesia Benet Ribas 2018 l'obra La quinta essència de la pols. Un cop oberta l'aplica corresponent, l'obra pertany a Marta Pere Cucurell, de Mataró. Bé, tenim la guanyadora de poesia, la Marta Pere, o la Marta Pere, segons com es vulgui dir, amb un títol, en principi, tan poc poètic, per dir-ho d'alguna manera, com La quinta essència de la pols. Però sempre que parlem col·loquialment, i quan una cosa és el sublim, és la puresa, és el màxim, diem, això és la quinta essència, no? És això el teu treball de poesia? Una quinta essència. La poesia sempre vol ser una quinta essència, no? Tant amb la llengua, procura ser la quinta essència, no? Agafar les paraules que fem servir cada dia
però d'alguna manera tal com es combinen i es traven, doncs es depuren, no? I el que surt és una quintessència. Això quan a la forma i en el fons també pretén, no?, ser una quintessència del que sentim, del que pensem, sí, d'alguna manera sí. En aquest cas és la quintessència de la pols. I en el seu treball, que és un treball impactant, ja li he manifestat a ell abans, un treball diferent, dens, però al mateix temps fàcil de llegir, i que arriba a portar-nos en moments en què hi és present la física, la química, les matemàtiques, la metafísica i fins i tot, diríem, la física quàntica. I jo voldria que em confirmessis si això és veritat i has sigut pretès o és perquè el teu món, en aquest habitual, hi ha totes aquestes coses o aquests paràmetres que hem anomenat. No, hi has vist moltes coses. O sigui, a mi el llenguatge de la ciència el trobo molt poètic i la física quàntica sí que m'interessa, però no hi entenc, ni de matemàtiques. Les matemàtiques pures també les trobo molt poètiques, però no hi entenc gens. El que passa que sí que m'agrada fer poemes de coses, bé, de les coses que a mi em fan un impacte o em commouen, no?, d'alguna manera. I sí, la física quàntica hi ha coses que les trobo... Bé, és una manera de... La poesia pretén, segons per mi, la poesia pretén anar a veure, a trobar l'altra cara de les coses, el que no es veu amb aparença. I la física quàntica ens planteja al món coses que no són les que veiem o les que l'espai i el temps tal com el concebem normalment. Però vaja, jo no pretenc fer res d'això, simplement potser agafo un element de la física quàntica per expressar una cosa, com en un poema, per exemple. Sí, en el poema inicial, però llavors també fa sonets, però llavors també hi ha una altra part, la interessant i la que trava i lliga tot això, que és la prosa poètica, en la qual aquests sí que són tot elements dedicats a la pols. Sí. Bé, el títol del llibre, que és La quintessència de la pols, ja diu que parlarem de la pols. O sigui, és un llibre sobre la pols, en realitat. Ja dic que m'agrada fer poemes de coses que aparentment no són poètiques. La pols no és gens poètica. Treure la pols és un acte aparentment també molt poc poètic, però el llibre es pot prendre com una persona que està traient la pols i va pensant sobre la pols, i són aquestes proses poètiques que es van com cosint els poemes que hi ha entremig, i fa reflexions directes sobre la pols, sobre... Bé, de fet, tot és pols, estructurada d'una manera o d'una altra, que ja ho deia Demòcrit, i entre aquestes proses hi ha poemes de coses relacionades amb ella, o somnis, o records, angoixes, pors, tristeses o soledats, tot això, i tot queda enllaçat. Llavors el títol, que és La quintessència de la pols, és una expressió de Hamlet que en un moment de molta desolació, de molt de desànim, parla de la persona, ell diu l'home, jo ho amplio a persona, com que ve a dir que noble en la raó, que infinit en les facultats, és un àngel en l'acció, un déu en la intel·ligència, i bé, etc. I acaba dient, i tanmateix, què és per mi aquesta quinta essència de la pols? I m'agrada molt aquesta expressió tan shakespeariana, que té una paradoxa en si mateixa, perquè ve a dir això, que l'home és molt elevat, però que és una pols que un dia el vent se l'endurà. I dintre d'aquesta expressió, d'una banda tenim la pols, que és una cosa terrenal, física, i de l'altra tenim la quintessència, que pels alquimistes era l'element que no era corruptible, era l'èter,
i contraposat en els altres 4 elements que sí que són els que formen les coses que veiem, la terra, l'aigua, l'aire i el foc. La pols seria la terra. Llavors, ajuntar aquests 2 elements té aquest resultat, la quintessència de la pols. Ja veieu l'erudició, la cultura, la profunditat, però ho veureu més quan pugueu llegir l'obra, que l'any que ve la presentarem editada i esperem que també hi siguis, La quinta essència de la pols. I ara també en llegiran uns fragments els alumnes de l'Oficina de Català de Blanes. Novament, enhorabona i gràcies. Gràcies a vosaltres. Llegiran els fragments de poesia els alumnes de l'Oficina de Català Victòria Combau i Solveiga Baicuta. Només una estació sense nom, sense poble, i jo l'andana buida, amb una vida discreta a la butxaca i un somni lluent de pluja. Un bar obert tota la nit, com una pel·lícula en blanc i negre. No recordo on vaig pujar, potser en un túnel o en un petit pati assolellat, amb geranis i llençols estesos. Potser amb una primera paraula que va aflorar la geniva com una dent de llet. És això? Baixar al carrer, els dies, sense àngel, com un botó que penja d'un fil, fins que algú passa. Fugaç. Seguir per sempre en aquest tren, passar de llarg de la parada on potser m'esperes, no baixar a cap estació, deixar enrere el futur, fent dir paisatges, deixar-ho tot, ciutats i olors, dubtes i platges, a bord d'una escalfor sense despeses ni esperança. Viatjar, viatjar i prou, com si el temps fos rodó, capdellar òrbites sense fi, no arribar mai enlloc, ser només quietud que es mou, el botó de la roda, l'eufòria de la fletxa que no pensa en el blanc. Viatjar al llum del viatge, no haver de sortir al fred ni als caixers automàtics. Lliscar sense fi a la cresta d'una onada que és tornada, passatgera d'un món passatger, feliç com un estel. Premi de Teatre Josep Ametller 2018. Dotat amb 2.000 euros per la família Ametller Jimeno a una obra de teatre inèdita i no representada. Lliuraran el premi el senyor Francesc Ten i el senyor Josep Ametller en representació de la família Ametller Jimeno. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 25 obres, de les quals el jurat ha pres en consideració La veritat, Treball de recerca, Goyo, Els dies mentits, Distància, Tot visitant la senyora Lourdes, La ruta de l'aranya. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, són finalistes les obres Els dies mentits i Distància i es proclama guanyadora del Premi de Teatre Josep Ametller 2018 l'obra La veritat. Un cop oberta l'aplica corresponent, l'obra pertany a Esteve Etxe de Barcelona. Bé, un nou guanyador, i en aquest cas en la disciplina de teatre, i amb una obra que es titula La veritat. Quina és la veritat? Això és molt difícil de dir. És més, a l'obra hi ha un personatge que diu de vegades no hi ha res més difícil que la veritat, o saber què és la veritat. No? Des del punt de vista que és relatiu, hi ha moltes veritats en el món. Clar, sempre que algú afirma, diu, és que ha dit la veritat.
I això no és amb aquesta contundència, sinó que és relatiu. Es planteja això de la teva obra? Precisament l'obra és una discussió sobre si s'ha de dir la veritat sempre i si s'ha de dir la veritat en la història principal és amb una pacient, si té una malaltia o no, i hi ha una història secundària d'una infidelitat, si també estem obligats de desvelar aquesta infidelitat o no, i en quins casos convé fer-ho, si som responsables de fer-ho i si sempre és bo fer-ho o no. Bé, això és el que planteja l'obra, evidentment, amb uns quants personatges, i passa dintre del món de la medicina. No desvetllem, que és el final, com és lògic, però explica'ns una mica la trama. Doncs la trama ve d'una anècdota real, que és d'una senyora ja d'una certa edat, jove, de 52 anys, però que no és una nena, i que acudeix a un hospital per una consulta mèdica que no té res a veure amb el que realment després descobreixen. I és que aquesta senyora, que ha viscut tota la seva vida com una senyora i sembla integrada com una senyora, en realitat genèticament és un home. Pateix la síndrome de Morris. I llavors es plantegen si convé, si se li ha de dir o no amb aquesta senyora que en realitat és un home i quina conseqüència tindria això. I si la veritat és que és un home o si aquesta no és la veritat, perquè una persona que ha viscut tota la vida com a dona se sent dona i està integrada com a dona, quina és la veritat? Si la veritat científica, que pot ser objectiva, o la veritat que viu un, que és el protagonista. Evidentment interessant i per portar-ho a un escenari. I per què aquesta teva afició i has decidit escriure teatre? Fa temps que t'hi dediques, tens alguna obra feta? A mi el teatre m'ha agradat de sempre. De jovenet feia una mica de teatre amateur. Com a actor ho feia molt malament, per cert. Per això no hi vaig continuar. Però després com a espectador sempre m'ha tret molt. Vaig començar a escriure narrativa, però a poc vaig dir, i per què no provar teatre, que és un món totalment diferent. Tinc un parell d'obres escrites, aquesta és la tercera i em va fer molta il·lusió presentar-me al premi i he tingut la gran sort que no m'esperava de tenir aquesta bona sorpresa de guanyar-lo. Això, efectivament, suposo que t'esperonarà a continuar-ho fent, però des del moment que un escriu una obra de teatre, la seva fita final seria veure-la representada dalt d'un escenari. Com ahir va passar, precisament en aquest mateix escenari, ahir vàrem poder veure l'obra de teatre guanyadora a l'edició passada dels Premis Recull, que es titulava El traspàs. O sigui, seria molt interessant, i des d'aquí ja dono veus als que s'hi puguin implicar, que poguessin veure l'any que ve, en aquest mateix teatre, la teva obra, La veritat. Aquesta seria la màxima il·lusió. Els dramaturgs potser som uns escriptors una mica especials, perquè som moltes vegades els menys protagonistes. Escrius una obra i és un material perquè d'altres artistes hi treballin i la representin. I on realment disfruta la gent amb l'obra és veient-ho representada, que és el seu destí. I per un escriptor la màxima il·lusió seria veure representada l'obra. Bé, doncs això és el que desitgem i esperem que ho puguem veure l'any vinent. Novament, enhorabona, i ara també els alumnes de l'Oficina de Català llegiran un fragment de la teva obra a veure què et sembla, com a primícia. Moltes gràcies. Gràcies. Els alumnes que llegiran seran Liana Carapetian, Albert Xavier Mallorca, Julissa Chu i Silvina Alcorta. Hem de determinar què és el millor per a la pacient. I per a l'hospital. Hem d'entendre que el millor per a la pacient serà el millor per a l'hospital. Està clar, però jo, com a directora, he de vetllar tant pels pacients com per a l'hospital. No volem una demanda per negligència o una denúncia per ocultar informació. Imagina que, per qualsevol raó, el tema acabi a la premsa. Calla, no vull ni pensar-ho. Per evitar qualsevol risc, la veritat i prou. Diem la veritat i no hi ha cap risc. Héctor, et veig molt aferrat al que anomenes la veritat. Quina és la veritat? Cromosoma I. Home, no hi ha discussió possible. Segur, una persona que porta... Quants anys té la pacient? 52, no? Sí, 52. Una persona que tota la seva vida, durant 52 anys,
ha viscut com a dona. Quina és la veritat per ella? És un home perquè li diguin una anàlisi de cromosomes o és una dona perquè ella ha viscut sempre com una dona i se sent dona? En un cas, parlem d'una cosa objectiva i irrefutable, l'anàlisi. En l'altre, una suposició, per les circumstàncies. Imaginem que se sent dona, i si no fos així? Res es fa sospitar al contrari. I també és objectiu el que ha dit la Rosa. Porta 50 anys sent tota una dona i vivim com una dona. Dir-li que genèticament és un home, quines conseqüències tindria? Mèdicament, en principi, cap. Si ella volgués, es podria arribar a fer un canvi de sexe, vull dir, masculinitzar el cos. Però seria difícil si el seu cos no reacciona als andrògens. Sense saber que té el cromosoma Y, i si ella tingués aquest desig, també es podria plantejar un canvi de sexe, no? Tots sabem que hi ha dones que ho fan, no moltes, però n'hi ha. Així, si ella se sentís incòmoda sent una dona, cosa que no ens consta, podria igualment optar per ser un home. El fet de no revelar-li el resultat de la prova genètica no li impedeix res. Però saber-ho potser li faria entendre un desig que té reprimit. En canvi, revelar-li que genèticament és un home, si ella se sent dona o es troba còmoda amb la seva identitat de tota la vida, podria suposar-li un bon trasbals psicològic. Premi de Periodisme Salvador Reinaldos 2018. A un article d'opinió sobre un tema d'actualitat. Extensió de 4 a 6 fulls d'Ina4. Està dotat amb 800 euros per la família Reinaldos. L'obra guanyadora es publicarà al número extraordinari de Santana de la revista Recull. Lliuraran el premi el senyor Joaquim Torrecillas en representació del Consell Comarcal de la Selva i el senyor Salvador Reinaldos en representació de la família Reinaldos. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 8 articles. El jurat ha pres en consideració les següents obres: El poc compromís dels lingüistes, Els nostres temps difícils, Per què el bigoti de Dalí marca les 10 i 10, Castells que es desinflen, Déu va morir a Auschwitz. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, és finalista l'obra Per què el bigoti de Dalí marca les 10 i 10 i es proclama guanyadora del Premi de Periodisme Salvador Reinaldos 2018 l'obra Els nostres temps difícils. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Enric García Jardí, de Tarragona. Bé, tenim aquí l'Enric, guanyador del Premi de Periodisme Salvador Reinaldos, un periodista jove, i amb el títol de Els nostres temps difícils. De què va aquest article d'opinió? Sí, l'article tracta de... Bueno, jo formo part d'una generació que va entrar a la universitat justament quan esclatava la crisi econòmica i explica una mica tots aquests anys viscuts en pròpia pell, però també amb les experiències compartides amb els meus companys i amics. Expliquen les dificultats per accedir al mercat laboral, la precarietat. També aprofito per fer una mica de repàs de com ha estat el pas per l'ensenyament secundari i per la universitat. Sobretot centrat en la situació laboral, en les dificultats que ha hagut de travessar la nostra generació en aquest sentit. I quina és en aquest moment la teva situació laboral? Faig classes de repàs per les tardes. Evident que l'article és ben interioritzat i al mateix temps ben protagonitzat per ell mateix. I tot comença com?
Sí, comença a partir d'una anècdota en una parada de l'autobús amb un senyor més gran que no vam acabar de connectar i em vaig quedar amb ganes d'explicar-li un seguit de coses. I l'article, també el títol, jo crec que explica una mica, perquè són els nostres temps difícils, els que jo i els meus companys estem vivint. Però això no nega, i l'article busca aquesta necessitat de ser comprès, però també es mostra obert a comprendre, perquè cada generació té les seves dificultats, els seus avantatges, i crec que era important aquest possessiu, no el nostre. No, evidentment que això està en la pell de tothom i pràcticament en totes les famílies. Esperem que es pugui solventar i que aquests temps difícils es tornin més fàcils. Enhorabona de nou i escoltarem un fragment del teu article també llegit pels alumnes de l'Oficina de Català de Blanes. Gràcies. En farà la lectura Elisabet Tarrida. Escric aquest article empès per dues necessitats. La primera, essencial, es basa en la necessitat de compartir, amb l'excusa d'una anècdota, algunes opinions personals sobre els joves. La segona és estrictament econòmica. Reconec, estimable perí de l'autobús, que sóc incapaç d'imaginar-me la duresa d'una guerra i una postguerra. He tingut ocasió de llegir les cròniques de l'exili d'autors catalans, i n'hi ha que són alliçonadores. No em cansaré de repetir-ho. Els testimonis d'aquelles èpoques mereixen tot el meu reconeixement. Mantenir viu el seu record ens ha de servir per interpretar críticament el present i encarar el futur, però en cap cas per sentir-nos encara més culpables. No he redactat aquest article perquè els més grans diguin «Oh, els joves, pobres víctimes de l'infortuni». No. Si d'aquest article se n'extreu una intenció de fer pena, segurament hauré fracassat com a comunicador. Cada context històric presenta unes complexitats concretes, en un escenari concret, unes lluites socials inherents, avantatges, inconvenients. I nosaltres, com els que ens han precedit, caminarem pels viaranys que ens han llegat, i per aquells altres que nosaltres siguem capaços de dibuixar. L'escriptor Jorge Luis Borges va escriure l'assaig Nueva refutación del tiempo, a propòsit de l'exili de Juan Crisóstomo Lafinur. Le tocaron, como todos los hombres, malos tiempos en que vivir. Crec que aquesta idea resumeix el moll de l'os de la qüestió. Només els demano que, sense deixar de banda els seus temps difícils de joventut, intentin comprendre els nostres. Premi de retrat literari Rafael Cornellà, Joaquim Abril 2018. A un retrat literari d'un personatge, d'una extensió de 4 a 6 fulls d'Ina4. L'obra guanyadora es publicarà al suplement de cultura del diari El Punt Avui i està dotada amb 800 euros per les famílies Cornellà Abril. Lliuraran el premi el senyor Vicenç Villatoro, president del jurat dels Premis Recull, i en representació de les famílies Cornellà Abril, la senyora Maria Teresa Cornellà i la senyora Lluïsa Vindual. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 13 treballs, dels quals el jurat ha pres en consideració els següents. Papà Barrera, Sota les aigües del llac encantat, Maria Àngels Anglada, Autenticitat i compromís, Anthony Bonner, un il·lusionista mallorquí a Nova York. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, són finalistes les obres Sota les aigües del llac encantat, i Anthony Bonner, un il·lusionista mallorquí a Nova York. I es proclama guanyadora del Premi de Retrat Literari Rafael Cornellà, Joaquim Abril 2018, l'obra Maria Àngels Anglada, Autenticitat i compromís. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Mercè Pérez Torres de Barcelona.
Premi de retrat literari, i en aquest cas, doncs, la Mercè ha triat un personatge que té un pes específic important dins del món literari i dins del món de les clàssiques, que és l'Àngels Anglada. Per què vas triar l'Àngels Anglada? Bé, la Maria Àngels Anglada, la primera vegada que la conec, escolto el seu nom és quan jo estudio clàssiques, llatí i grec, i ella havia estat també professora de clàssiques. Però aquest motiu ha estat potser menor, en el sentit que és després, amb el temps, quan començo a llegir les seves obres, els seus relats, que se'm va descobrint cada vegada una escriptora i una persona, i una dona d'una categoria excepcional. Els seus relats, jo crec que la majoria, segurament heu llegit algun, són fantàstics perquè l'autenticitat amb la que ella va viure, l'autenticitat en la que ella escriu, es reflecteix en cadascuna de les seves històries, en els seus poemes també. És una persona compromesa i és una persona que de la llengua la controla i la domina de manera que tot, quan escriu, fins i tot quan no és poesia, té un caràcter poètic i un caràcter de veritat. I sento devoció des de fa temps per ella. És una bona forma de pagar-li com a admiradora del personatge. I en aquest cas, a tots els que els agrada el món clàssic, és una forma d'entrar-hi d'una manera extraordinària i per això tenen aquesta poesia. I on t'has documentat per poder trobar els elements que utilitzes en el treball? A veure, per això em va sobtar, em va cridar i em va dir que havia estat guanyador del relat, perquè jo imaginava que de retrat periodístic hi hauria hagut gent que s'hauria documentat molt, que hauria fet un retrat molt biogràfic, molt documentat, amb moltes dades i ben escrit. I jo vaig pensar, bé, jo ho intento, però no serà, perquè són només una pinzellada de dades biogràfiques, és a dir, clar, jo vaig mirar, vaig buscar on havia nascut, la seva vida, havia estat professora, etc., traductora, però el relat en si, el que vaig voler fer va ser gairebé m'ha venit donat, és a dir, no vaig pensar com ho puc fer, sinó que com que m'agrada tant com escriu, vaig començar a escriure, em vaig posar sota la seva pell, com si fos ella, quan ja té potser uns 50 i pico, 60 anys, i ella no és que miri enrere perquè encara mira endavant, ella encara escriu i ella encara té molt per dir, però em vaig sentir en la seva pell i vaig intentar, i no em va ser massa difícil perquè suposo que com que m'agrada tant, vaig intentar mirar amb la seva mirada les coses, la vida, tot. I aleshores a l'hora d'expressar-ho ho vaig fer així. Documentar-me, doncs vaig utilitzar els seus relats, és a dir, vaig rellegir moltes de les seves obres, vaig buscar també per internet, però vaig fer com una mena de simbiosi entre el que era la seva pròpia literatura i la seva pròpia vida. Doncs la realitat s'ha convertit en un bon treball que és ple de llegir, evidentment, i que t'interesses novament pel personatge si el coneixes, i si no el coneixes t'interesses per poder-lo llegir, que és el que pretendrem tots a partir d'ara, i quan també llegirem el teu treball publicat, si ens has retratat bé aquesta Maria Àngels Anglada. I ara sentirem un fragment de l'obra teva llegida pels alumnes també de l'Oficina de Català. Gràcies. Enhorabona novament. Gràcies. I ens llegirà un fragment d'aquest retrat literari de Maria Àngels Anglada, la Míriam Serrat. El seu tarannà, discret i més aviat reservat, no s'adiu massa bé amb la solemnitat dels actes acadèmics, encara menys quan la seva pròpia obra i ella mateixa en són el motiu central. Però l'apreci i generositat amb què amics, companys de professió i ofici i estudiosos de la seva obra han organitzat l'acte, l'han dut a confirmar-hi, profundament agraïda, la seva presència. Es troba asseguda al vell paranimf de la Universitat de Barcelona. Mira al seu voltant. Reconeix a tantes persones a les quals aprecia i per les quals se sent estimada. Amb algunes ha gaudit compartint la passió i l'ofici de transmetre a les joves generacions pel món clàssic, pel paisatge i la cultura gregues. Reconeix companys i exalumnes de les Escolàpies i del Ramon Muntaner de Figueres. Amb molts altres ha trobat, tots aquests anys, un generós i sincer recolzament en la seva tasca com a traductora i, sobretot, com a escriptora.
els escolta emocionada. No només són discursos, allò que pronuncien. Són mots que il·luminen moments cabdals de la seva vida i del seu camí en l'ofici d'escriure. Els dolços lligams familiars de pares i germans, del marit, les filles i els nets. La passió pel món clàssic i per la música. Els anys de professora, els viatges a Grècia i a Itàlia, l'estreta vinculació amb Vic, Figueres, l'Empordà. Com qui amorosament i detallada descriu la forma i el color de lilàs, gessamins i bugambílies, van desgranant moments i imatges de la seva manera de fer i de ser. Els escolta parlar d'excel·lència moral i literària, de compromís amb la llengua i la memòria. Diuen que la seva és una obra unitària i orgànica, una obra amb voluntat de síntesi, entre el classicisme i la modernitat, entre l'art i el compromís ètic, polític i social. Es refereixen a ella com una dona reflexiva i respectuosa, de mirada brillant i movedissa, d'un parlar pausat i dolç, que estima la intel·ligència i la bondat dels homes i les dones, comprensiva, apassionada, misteriosa, càlida, incondicional dels amics i la família. Somriu per dins. Ella només ha donat forma a un anhel, tocada la seva ànima per un sentiment, una emoció, davant la bellesa del món, però també arran de la injustícia i del dolor. Li ha calgut sempre dir, parlar, fer palès, amb els versos que malden per néixer i fer-se, amb les històries que prenen a poc forma en el seu cap, mentre els mots, acuradament, miren d'anar-les modelant, sense jugar amb màscares, cercant, a l'altra banda del dur silenci, llançar els dards de la veritat. Premi de conte infantil Joan Petit 2018. A un conte infantil d'una extensió entre 3 i 5 fulls d'A4. L'obra guanyadora està dotada amb 600 euros per la Fundació Amics Joan Petit Nens amb Càncer, qui s'encarregarà de la seva publicació. S'han presentat 31 exemplars. Després de la deliberació del jurat, s'ha pres la decisió de deixar desert el Premi de Conte Infantil Joan Petit 2018. Un cop finalitzada la lectura de l'acte, donem pas als parlaments de Mònica Rabassa en representació de l'Associació Recull de Blanes. Treballeu, i treballeu cada dia, perquè el conreu d'una llengua no es pot abandonar mai. Aquestes són les paraules que Pompeu Fabra va dirigir a Josep Maria Corredor durant l'exili. Ara que commemorem els 150 anys del naixement de Fabra, els 100 anys de la publicació de la gramàtica catalana i que vivim moments convulsos, és una bona ocasió per recordar-les. El conreu d'una llengua no es pot abandonar mai, com la tasca i l'esperança. Tampoc ho farem ara, que la ferocitat segueix foscos camins. Emprenem l'objectiu que ens fa ser aquí any rere any amb determinació, convençuts de la importància que pren en aquest temps que ens ha tocat viure. Convençuts que són els pobles els qui teixeixen la història i que, com deia Mercè Rodoreda, la llengua és l'ànima d'un país i mereix moltes atencions. Per això, des de l'Associació Recull de Blanes seguirem defensant la cultura i la llengua catalana. I diem defensant, conscient dels atacs que està rebent i disposats a combatre-les amb més llum, amb més pau i amb més cultura. Aquest any sumem 54 anys de premis i 98 anys en la publicació de la revista Recull. Avui volem agrair l'esforç de tots els que remeu amb nosaltres dia a dia, tant els que ho feu de manera particular com les administracions que ens feu costat, l'Ajuntament de Blanes, el Consell Comarcal, la Diputació de Girona i molt especialment la Generalitat de Catalunya. També recordem amb especial afecte aquells que ja no són entre nosaltres i que durant tants anys han sigut ambaixadors de les lletres catalanes i de Blanes. A ells i a elles tot el nostre reconeixement.
Des de l'Associació Recull de Blanes també volem agrair la participació de tots aquells autors i autores que han presentat la seva obra, la lectura dels alumnes de l'Oficina de Català i, finalment, l'actuació de l'Esbar Joaquim Ruïra, que intervindrà a continuació per cloure l'acte. I a vostès, per la seva assistència i per fer-nos confiança en la tercera edició consecutiva que celebrem el lliurament dels premis en aquest teatre. Per acabar, i abans de donar pas a l'actuació que, com hem dit, posarà punt final, volem fer extensiva una cita de Baudelaire i l'adaptació que en fem. No desprecieu la sensibilitat de ningú. La sensibilitat és el geni de cadascú. I nosaltres, avui, amb el convenciment que l'atreviment s'atribueix a la voluntat de compartir aquests pensaments, l'adaptem. No desprecieu la cultura de ningú. La cultura és el geni de cada societat. Moltes gràcies.